Hola, chicles y chiques. Hoy vos vaig a contar tal pet terratrèmol, de Anna Llenas. I diu així. Sota el bosc, tot està tranquil fins que es lleven tal pet terratrèmol. I és que en tal pet no pot parar mai quiet. Corre amunt, avall, tocant-ho tot. Oblida coses, perd coses, trenca coses, és un belluguet. La mestra avui els explica que han de fer un treball, però en tal pet, com sempre, no escolta. Els pares reben una nota de l'escola en tal pet no para mai atenció, estan molt amoïnats, no saben què fer. Quan de sobte veuen una pàgina al diari que diu La maga del bosc. Teràpies creatives per a nens difícils. La maga del bosc es diu Berta i pot ajudar en tal pet una estona cada tarda. Que bé! Hi ha tardes que pinten i xuen, d'altres que cuinen i que tan sols parlen. Al principi, en tal pet es mou i ho enreda tot. La Berta el deixa fer. De mica en mica, en tal pet aconsegueix estar més estona quieta a la cadira. Un dia la Berta li diu, veus tal pet, tu ets com aquest tren, has de trobar la teua via. I la teua via és allò que més t'agrada fer. Molt content, en tal pet corre cap a casa a fer el treball de l'escola. Fa allò que més li agrada. L'endemà a l'escola tots porten els seus treballs. I tu, tal pet, què has portat? Ho tinc aquí fora i podeu menjar-ne tots. Ara, en tal pet, se sent feliç. Gràcies. I conte contat, conte acabat. Adeu.